Bona tarda, senyores i senyors. Són les 3 i 6 minuts de la tarda d'aquest divendres 17 de gener del 2014, Sant Antoni Abat. Resposta de llibre. Saide Santa Maria, la vicepresidenta del govern espanyol, ha donat la resposta que tantes i tantes vegades ha donat, de fet, cada vegada que se li pregunta, els divendres a la roda de premsa posterior a la celebració del Consell de Ministres a la Moncloa. Cada vegada que se li pregunta per Catalunya, per la consulta, pel referèndum, gairebé si agaféssim ara mateix un micròfon i sortíssim al carrer, molts ciutadans sabrien dir què ha dit, sense haver-la sentit, Sáez de Santa Maria. Vegin si no, potser hi ha un aspecte nou. Ha dit això. El referèndum d'autodeterminació, que això potser seria el més innovador, parlar d'autodeterminació, el referèndum d'autodeterminació de Catalunya surt del marc de la Constitució i no es pot celebrar. Ho he dit així, amb aquesta paraula, l'autodeterminació. La sobirania, a més, ha dit que és la de tots els espanyols i, per tant, no només dels catalans. Gairebé com de codi, com de manual d'autoescola, la Constitució és el marc i, per tant, res el pot alterar. Ahir mateix el president Rajoy també insistia en aquesta idea. La Constitució és un marc on hi cap tothom. Això, com a resposta a la proposició de llei arribada al Congrés, des que ahir, enllestida la votació per demanar la cessió de la competència per poder fer un referèndum ajustat a un marc legal, doncs s'enviés a Madrid. Però aquest altre marc, el d'aquesta foto, no el veurem. El Congrés, per tant, diu la Moncloa, no transferirà aquesta competència. Tot i que ahir el diputat popular del PP de Catalunya, el senyor Santi Rodríguez, en aquest mateix programa ens deia que aquesta qüestió no s'alentirà, no s'allargarà en el temps, farà via, no quedarà frenada la mesa del Congrés. Que passi com més aviat millor, gairebé aquest mal de ventre, venia a dir. Ja veurem com evoluciona tot plegat, què diu la mesa, en quin moment processal s'acaba discutint, però sí que sembla que anem passant fulls d'un altre manual. El d'ahir, lògicament, era un full important que s'ha difós arreu, com si fos un dels memoràndums del ministre d'Afers Exteriors, el senyor García Margallo. El que es proposa al govern espanyol, ha dit la vicepresidenta, es convença que aquest camí no porta enlloc. Mirin, si no, el camí que porta beneficis, el dels bascos, com van renovant el seu concert i fins i tot amb impostos, com el que grava els dipòsits bancaris que després es neguen a Catalunya i a d'altres comunitats autònomes. I si no, doncs Ortega Lara, que té una resposta d'un altre manual, del seu futur partit, Vox, que aboga per eliminar del diccionari i de l'escena política, de pas, els parlaments regionals, que posats a fer deu combregar també amb una part del pensament polític espanyol actual.